El sol encara estava a mitja sortida quan els corredors de la Copa d'Europa de raquetes de neu feien els darrers preparatius al sector Lavaus de la pista saratana de la Molina. Una cinquantena d'esportistes vinguts d'arreu del continent escalfaven a una temperatura que rondava els 0 graus. Just Sociats tenien males sensacions abans d'iniciar la cursa. I amb puntualitat britànica es va donar el tret de sortida. Esperaven els corredors 6,5 quilòmetres amb un desnivell de 600 metres. Primer havien de passar per un petit circuit al mateix sector dels Alabaus per després dirigir-se cap a Roc Blanc. Al capdavant de la cursa es va formar un grup de 5 corredors, integrat per Magnus Jensen, Bruno Freudenrich, Gabriel Crosas, Josep Quadrats i Just Sociats. A l'arribar al sector de Roc Blanc, Just Sociats va intentar marcar el ritme. He estat 10-12 dies mig engripat, enfebrat, i de seguida he notat que el ritme que portava no es podia seguir. Ells estan molt forts, o sigui, no és una excusa que hagi estat fotut, i jo no estic al 100%, he estat molt forts i ho he intentat, però no he pogut. El suec Magnus Jensen es va col·locar en primera posició a la dura ascensió del Roc Blanc, seguit a poca distància de Gabriel Crosas i el francès Bruno Freudenrich. En noies, Laia Andreu va encapçalar des del primer moment la cursa, seguida d'Alba Xandri, Mònica Ardit i Sílvia Leal. Del Roc Blanc, els corredors havien de pujar fins a Cap de Comella i va ser en aquest trajecte on Gabriel Crosas, actual líder de la Copa d'Europa de raquetes, va demostrar el perquè de la seva posició al rànquing europeu, tot marxant en solitari al capdavant de la cursa, seguit de Laurent Vidal, Magnus Gerdan i Quico Martí. Crosas es va beneficiar de les 3 pujades que va tenir el traçat. El prefereixo més muntanya amunt. Saps que les altres atlètiques també em van bé, però no tant. I aquí la veritat és com menys, doncs, hòstia, a part que m'ha agradat més, igual suposo que pel meu estil d'entrenar i això m'afavoria més aquí, i hem estat de sort. Pel costat femení, Laia Andreu, també líder de la Copa, va marcar un ritme que cap de les seves competidores va poder mantenir. A pla hi havia molt poca cosa. Havies de posicionar-te bé ja des del principi, perquè després de la baixada tothom corre. Després d'ascendir fins als 2.156 metres, els corredors van iniciar un ràpid descens que acabaria de configurar la classificació final. Finalment, amb un temps de 39 minuts i 36 segons, Gabriel Crosas va creuar la línia d'arribada en primera posició, seguit del francès Laurent Vidal i de Quico Martí. En noies, Laia Andreu va arribar amb un temps de 47 minuts 31 segons, seguida de Mònica Ardit, que va fer una gran recuperació al descens fins a Alabaus, i de Sílvia Leal, totes 3 de la selecció catalana. A la pujada no m'he trobat massa bé al principi, he estat allà amb una companya d'equip lluitant, i al final la baixada ha decidit l'arribada en l'ordre que m'ha arribat. Quan falta només una prova a França, Crosas i Andreu es mantenen líders de la Copa d'Europa.